¿Qué pasa, forocoche? ¿Qué pasa, forocoche? ¿Qué pasa? 5 minuts i 3:45 del migdia. Aquí, a la segona hora de RAC1, és el moment en què visitem Forocoches. Bé, ho visita en Jair, ell s'hi fica, i a veure quins temes es troba. Recordeu la setmana passada com van confrontar dos grans temes d'actualitat, com era els desgraciats assassinats de Charlie Hebdo i l'explosió dels xunguitos de Gran Hermano. I van combinar. Exacte, no confondre l'assassinat dels xunguitos no ha passat, això, No. Algú va dir, que els han matat. No, home, no. Ni han fet fora Charlie Hebdo de Gran Hermano. No barrejar les coses. Tampoc, no barrejar, nois. Bé, Forocoches, hi ha actualitat, però també hi ha coses que són tot el contrari d'actualitat. Sí. Hi ha preguntes sobre història contemporània o prehistòria, que és la pregunta d'avui, nois. Aviam. La pregunta plantejada, un tema avui mateix, és: ¿los neandertales y esa peña cagaban donde vivían o salían de la cueva? ¿Que hable ahora? Doncs suposo que si has comentat aquest tema és perquè hi ha molts comentaris. Hi ha moltes aportacions dels forococheros. Sí, de fet hi ha 3 pàgines de respostes. Mare de Déu. Cosa que... I crec que és perquè estava molt ben plantejada la pregunta. Sí, Vull dir, hi havia un dubte raonable, i a més el senyor ha fet una explicació, qui ho ha penjat. Després diu, mireu, diu així, Però com ja plantejant-se si tenien alguna cosa similar al vàter, no? Una cosa sí, clar. Evidentment. El tio li ha vingut això en un moment d'inspiració, diu: acabo de entrar al trono y me ha surgido la duda, ya que yo para la defecación me pego mis 20-30 minutos de relax sentado en la taza. Y claro, por un lado ellos no podrían estar ese tiempo de cuclillas por ahí fuera, porque serían presa fácil para los dinosaurios. Espereu. Algun dinosaure hauria quedat despistat. Perdona. Després de l'extinció en hauria quedat algun. Segur. I a més... Un que es va dormir quan va haver-hi tota la núvol de pols aquell. Home, i muerto todos. I a més estàs en una postura que estàs totalment indefens, Sí. Bueno, per un animal gros ets com un Ferrero Rocher. Bueno, sí. Ja se t'ha menjat. Però sense estar embolicat en daurat. Segueix la dissertació, diu: pero supongo que sentirían el mismo placer al giñar que tengo yo y les gustaría tomarse su tiempo, por lo que quizás cagaban dentro de la cueva sin tener conocimiento de que eso acarrea enfermedades y falta de higiene, acortando sobremanera su esperanza de vida. y espera, y la postdata es: quizás por eso eran nómadas. Quan ja no es podia aguantar la pudor. Anem a buscar una altra cova, perquè aquí no s'hi pot respirar. Pràcticament ells... Però és que serien molt tontos si haguessin fet això, els neandertals. Ostres, que quan està ple... És com si tu compres un cotxe i quan el cendrer està ple el tires. Sí, tot el cotxe. Llences el cotxe. Clar. I te'n compres un altre. Doncs era més o menys el que proposa aquest forero. Déu-n'hi-do la reflexió que li ha vingut a aquest noi assegut a la tassa del vàter. Venen idees i coses, però tot això, és plantejar-ho després al fòrum. Sí, exacte. La primera resposta no s'ha fet esperar, ja amb una mica d'acudit, que a mi m'ha fet gràcia, perquè la primera resposta és: tenien baños roca. Comença l'humor. Festival de l'humor, molt bé. Festival molt bé, de bon matí. Penseu que és una resposta a les 9 del matí, I tant. A les 9 del matí no estàs gaire fresc per fer aquest tipus d'acudits, no? Bé, finet. Un altre senyor aporta una pregunta. En comptes de resposta, aporta una nova pregunta, que du implícita la resposta, però diu: ¿tú ves a una paloma cagando en su propio nido o a un perro en su caseta? Esclar, té raó. És cert, això. Com si el neandertal fos una mica poc evolucionat, però de tota manera suficientment intel·ligent per no obrar a casa seva. Això seria, home, a més, els neandertals tenien un coeficient intel·lectual bastant... Per l'època estava bé, Estava bé, tenien el cap prou gros i que havia cosa allà dins, Per fi ha trigat 3 o 4 respostes en arribar un senyor que diu: para cuando los neandertales, los dinosaurios ya llevaban 63 millones de años extinguidos. Sí, això té raó, està bé que li faci l'apunt, perquè li treu un neguit de sobre al noi que plantejava la qüestió. Sí, el noi s'ha defensat dient que feia molts anys que no estudiava història, que no se'n recordava dels apunts. Sí, ni història ni prehistòria. Cosa que... Exacte, està molt bé. Entra un altre senyor amb 2 noves hipòtesis, no una, 2. Diu: 2 hipòtesis. Cagaban al fondo de la cueva en un cajón de arena. Com un gat. I diu, o l'altra opció és:
salían a cagar en grupo formando un corrillo por si venían dinosaurios. Clar, mirant cap a fora, no? Clar. Si no, hauria estat molt... Fer una mena de rotllana i posar-se tots... Oi, sí que és ridícul, perquè si mires tots cap a dins, quan t'aixeques per marxar, ho trepitges. És com molt ridícul, no? Vinga, ja estamos. És molt millor concentrar-ho tot en fer una mena de tòtem d'excrements. Sí que és veritat, entra un altre senyor, una mica tiquismiquis, i diu: no sé dónde cagaban, pero seguro que escribían mejor que tú. Directament, Ja comencen les desqualificacions personals a Foro Cotxes. Ja trigaven, Bueno, és que hi ha una cosa que no us he dit, que és que ha escrit molt bé, tot això més o menys, vull dir, gramaticalment és correcte, però ha escrit Cueva en B alta. Ostres! Ostres! Potser ho ha fet des del mòbil. Això és el que diu ell, I queden tan a prop les tecles, no? És l'excusa d'Alejandro Sanz, en el seu moment va escriure un text que deia vuestra en B alta, i ho va publicar. Una cosa que t'equivoquis, l'altre és que ho publiquis i no ho vegis, no ho has fet. Que cliques enviar, publicar, encara no s'ha publicat, vols tirar enrere... No! Cancel·lar! Fiques el mòbil a l'aigua i... Ja està fet, ja està capturat i ja et perseguirà per la resta dels teus dies. Ja està, t'has perdut, home. Ja ets carn, ets pell. Vinga, un altre senyor entra i diu: si llovia, fijo que cagaban dentro de la cueva. Com ja dient que de ganduls n'hi ha hagut sempre. Clar, no s'havien inventat els paraigües, encara. És que fa molta... A veure, és que fa molta mandra al mig del bosc. Sí. Clar, si t'hi has de trobar perquè no tens més remei... Deurien tenir... Mira, Àngels Castilla, però... És això que dius, que fa molta mandra, se la deurien aguantar molt, Se va a la sofà a veces, así caca... Bueno, allà, el sofà del Neandertal. Un dia hauríem de comprovar, no perquè ja estan comprovats, els límits de la resistència humana, però hi vam veure un vídeo d'un senyor que quedava atrapat a un ascensor. Ah, sí? Que no sabem si és veritat, o sigui que li diuen un fake, és un vídeo fals, però si és fals està molt ben fet, però és un home que està 41 hores en un ascensor i, evidentment, té les seves necessitats. Sí. I les ha de fer. I en un ascensor, clar, tireu d'imaginació, però no hi ha massa opcions, Clar, el cervell també va fent de les seves, no? Té moments com de mitja bogeria, però al final se li acudeix treure's la camisa i fer-ho dins de la camisa. Sí. Fabricar una mena de bidet. És espantós, aquell vídeo. És el pitjor que he vist en YouTube en molts anys, Jo també. I mira que està gravat de lluny, Sí, per sort. I no està en 4K. Bueno, una mica de K sí que n'hi ha. Hi ha 2 Ks. Exacte. Vinga, nois, entra un senyor molt barruer, com sempre, no pot faltar mai a Foro Cotxes. El que rebenta la conversa. Sí, bueno, la rebenta, però després hi ha un altre que encara la rebenta més, Veure. Entra un senyor i diu: defecaban en la boca de tu madre... Ah, no! Ell mateix diu: ah, no cagaven, se aguantaven hasta morir. És això que dèiem, per la mandra de no sortir de la cova. Clar. No hi ha molts problemes, clar, tu vols sortir a fer la teva necessitat i a començar una glaciació. O hi ha una erupció volcànica i dius: ostres, doncs m'aguanto aquí o me'n vaig al reservat. Ara bé, el concepte de privacitat dels neandertals no sabem quin era, no hi ha proves. O pluja de meteorits, perquè és que en aquelles èpoques els hi passava de tot i a l'engròs, a més. També. Però bé, el noi que ha acabat la conversa i en un cama se supo és... Recordem que l'autor del post ha escrit Cueva en B alta, doncs un senyor ha entrat i ha dit: mejor cagar en una cueva que en un diccionario como acabas de hacer tú. No podia acabar d'una altra manera aquesta conversa tan interessant sobre prehistòria, sobre neandertals, que ens han il·lustrat els amics de Foro Cotxes gràcies a la infiltració d'en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Foro Cotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?